I mai no deixen de sagnar, perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van renunciar a la seva llibertat, que van morir sordament lluny del camp de batalla. Encara queda gent que vol seguir investigant, que no es conforma amb el silenci com a única versió oficial. Encara queda molta gent que continua escorcollant tots els registres del franquisme, cercant els seus familiars. L'anul·lació de la llei d'amnistia de 1977, considerada recentment per l'ONU com contrària al dret internacional, i de la llei de memòria històrica de 2007, verdaderes lleis de punt i final, instruments jurídics... Inevitablement arribarà un dia en què els murs que s'han alçat sobre les fosses començaran a trontollar, els mausoleus de la vergonya cauran pel seu propi pes, perquè quan la terra brama fa remoure els fonaments, perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van posar preu a la seva dignitat, que van morir sordament lluny del camp de batalla.